Es diu Tibi. Ara fa de guia, però també pot anar a buscar els nens al col·legi, portar la compra, ajudar persones amb mobilitat reduïda. Els seus pares són els enginyers de l'Institut de Robòtica, del Centre Superior d'Investigacions Científiques. Els robots, segurament, a curt, diria a mig termini, ja formaran part de la nostra vida quotidiana. Els veurem a les nostres ciutats, als nostres edificis, a les nostres poblacions. Aquest robot, el primer humanoide d'Europa, pot ajudar persones discapacitades. El projecte està finançat amb capital estranger, tot i que s'ha creat a Barcelona perquè hi ha molt de talent, molts enginyers disponibles i un teixit industrial que permet fabricar robots. Sembla ciència-ficció, però és real. Els robots poden divertir-nos, poden ajudar-nos al nostre dia a dia i també poden mostrar-nos les seves emocions. És el cas d'aquest robot mascota, que s'ha provat amb èxit en nens amb trastorns socials com l'autisme. Les facilita el transmitir el cariño, el cómo interaccionan con ellos. Els robots ja estan començant a utilitzar-se a les escoles. Amb aquest, els més petits treballen el pensament abstracte i amb aquest altre, els alumnes d'ESO treballen conceptes de tecnologia, informàtica i física. El repte ara és treballar la seva empatia.